l'objectiu que ens hem marcat per treballar aquí a Catalunya és treballar com el gènere, el fet de ser dona, condiciona l'accés a la salut i condiciona l'accés a sistemes sanitaris i a medicaments. Com expliquem aquesta idea? Doncs a través d'una exposició, per exemple, l'exposició que tenim aquí a la Biblioteca Central, en la que fent servir fotografies d'un dels projectes que Farmamundi té de recolzament a les dones víctimes de violència sexual, ens serveix com de fil conductor per explicar què és el gènere, com el gènere afecta a l'accés a salut i quines accions, activitats, treball de dones en el Congo, a la República Democràtica del Congo, fan per canviar aquesta situació. Las fotografías casi todas están enmarcadas dentro de un proyecto que tiene Farmamundi en la República Democrática del Congo, sobre todo con víctimas de violencia sexual y pacientes VIH. El proyecto consiste en apoyar una contraparte local que se llama FEPSI, que son mujeres de la zona, son mujeres locales congolesas, que se han organizado entre ellas para apoyar a esta población. ¿Cómo ha construido ciertas herramientas para mejorar la calidad de vida de estas mujeres, como la construcción de un centro hospitalario, donde con la mujer violada tiene acceso tanto a la salud como al tratamiento psicológico y se le orienta incluso para temas de jurídicos, para acceder a abogadas sobre todo? En el Congo se suma el tipus de societat patriarcal amb aquesta situació de conflicte bèl·lic, de perill en general per tothom i de les dones en particular. De milers de femmes au Congo chez nous qui sont victimes de violence sexuelle. Fighting the Silence és una pel·lícula que està produïda per dues productores holandeses, dues germanes, que van anar a rodar al Congo, a la zona on tenim els projectes de Farmamundi, i bàsicament es centra en aquest fet de trencar el silenci de la dona que ha sigut que ha patit violència sexual, que no es quedi autoexcluïda, perquè normalment el que passa és que són marginades, a més d'haver patit la violència sexual, estan marginades de la societat. El que es vol, i amb el que treballa el projecte Farmamundi i el que mostra el documental, és que és possible trencar aquest silenci i fer saber què ha passat per obtenir, d'alguna manera, per aconseguir el recolzament mèdic, familiar de la comunitat, del teu marit, dels teus fills, i a partir de llavors doncs, poder tornar a tenir una vida més o menys normal. El canvi ha de ser en el sud, ha de ser, en aquest cas, estem parlant de la República Democràtica del Congo, però serà impossible canviar coses al sud si no canviem aquí coses al nord. Llavors, per això, aquesta activitat de la pel·lícula i el debat de l'exposició, per donar-nos tots a conèixer, per saber, a entendre per què són les coses i què podem fer perquè aquestes coses canviïn, no? O sea, las ONGs, desde mi punto de vista, estamos intentando poner una serie de parches y mejorar un poco lo que es la calidad de vida de ciertos grupos de personas, ¿no? Pero un cambio más radical tiene que ser a nivel de los gobiernos y a nivel cultural. Los gobiernos tienen que invertir en educación, tienen que sensibilizar a las poblaciones, tienen que ser más partícipes en el cambio. Si pretenden que la sociedad cambie sola, puede ser, pero va a tardar mucho más tiempo. Na yeye iko katika wale wenye walishavunja shene ya silence.